la presentació d'esta nova edició d'ExpoClick Amposta, que com tots sabeu, aquesta és l'edició de l'any 2016, va començar a l'any 2012, per tant aquesta és la 5a edició i la veritat és que és una mostra i una fira que va començar d'una forma molt tímida i que al final s'ha consolidat i a més ha anat assolint èxit rere èxit, sobretot tant de participació, perquè com ja sabeu va començar a l'auditori de Fires, un espai relativament menut, i al final s'ha tingut que portar al pavelló firal perquè realment cada vegada els expositors són més i de més qualitat, i la prova d'això també va ser la gent que va passar l'any passat per la fira, que es va estimar al voltant d'unes 10.000 persones van visitar la fira ExpoClick, que tindrà lloc l'11, 12 i 13 de novembre i que estem convençuts que tornarà altra vegada a ser un èxit. Jo crec que ha sigut un èxit per part de l'Ajuntament d'Amposta i d'haver tirat endavant i haver donat el suport a aquesta iniciativa també per part de SomosClick, de poder tirar endavant aquesta fira novament, fer activitats perquè Amposta sigui un pol d'atracció de gent de fora. És evident que les 10.000 persones que van passar l'any passat no eren totes d'Amposta, va vindre molta gent de fora i per tant això és bo també pel teixit comercial, pel teixit de restauradors de la nostra ciutat. En 15 expositors que vendran només productes Playmobil, i ens tindrem també 25 diorames grans i, com no, la delícia dels nens, tindrem també el concurs de diorames pels petits. 60 places que se'ns van anar de les mans en seguida. Això també és una mostra de l'èxit de l'ExpoClick, que cada vegada les places que traiem se'n van ben ràpid i un orgull per a nosaltres també que la gent, sobretot els petitets, s'enganxen a aquesta moda que jugàvem els grans. Venen venedors ja més internacionals, venen 5 concretament de fora, són 3 alemans i 2 francesos, i venen també venedors de Madrid. Llavors també hem donat aquest caràcter, hem buscat una miqueta més diversificar el caràcter més local que tenia. I respecte a l'any passat suposaria un increment de 2.000 persones. Tenim el concurs de diorames, que com ha comentat la Júlia, és pels més petits, però tenim categoria major de 16 anys en 2 pares que concursen. Tenim el concurs fotogràfic a les xarxes socials, que consistirà en fer una fotografia dins de l'ExpoClick, penjar-la i la que tinga més m'agrades o més compartir, de vegades compartir això, tindrà un premi. El BuscaClick que tenim aquí davant les figures són les figures que amaguem per diferents diorames i s'hauran de buscar. La novetat que podem comentar és que s'han incorporat les noies.